Bé, bona tarda a totes i a tots i benvinguts a l'aula magna de l'Institut d'Estudis Ilerdencs. Els que sou aquí i els que ens esteu veient des de casa i des de les xarxes, doncs bones tardes. Primer que tot, una salutació a les ponents d'avui, d'aquest segon cicle que presentem Dona i Salut. Un cicle creat des de les àrees d'Igualtat i Salut de la Diputació de Lleida, però que també agraïm la participació de la Delegació Territorial a Lleida, del Col·legi de Psicologia de Catalunya i també al Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Lleida. Moltes gràcies a tots ells per continuar apostant per aquests cicles en el que la dona és al centre i per tornar a fer aquestes segones jornades. He de dir que l'any passat van ser tot un èxit i estem molt orgullosos a l'IEI que hagueu comptat amb nosaltres per tornar-les a presentar. Un cicle aquest any que també consta de 4 jornades. Aquestes seran avui, que inaugurarem, el 28 d'abril, el 26 de maig i el 16 de juny. Podeu venir aquí a l'Institut a presenciar-les o seguir-nos des de xarxes. I avui la veritat és que ho fem amb la presentació d'un llibre que estem molt contents de poder presentar aquí a l'Institut, de l'Alba, no ho diré bé, Alfageme? Perfecte. Psicòloga especialista en victimologia i que moderarà la Judit Castellà, periodista. Moltes gràcies a totes dos per ser aquí i poder fer aquesta presentació d'aquest llibre. Per part meva res més, tornar a agrair sobretot el que hagueu pensat amb l'Institut d'Estudis Ilerdencs i que sigueu persistent en aquests cicles que crec que són fonamentals per a l'empoderament de la dona i sense més donar la paraula a les protagonistes perquè són a elles a qui hem vingut a escoltar. Moltes gràcies. Gràcies, vicepresidenta. Bona tarda a tots els que esteu aquí, els que ens esteu seguint per streaming. Comencem aquest primer acte del cicle Dona i Salut amb la presentació del llibre de l'Alba Alfageme Casanova. Quan cridem els nostres noms, bona tarda, Alba. Presentes el llibre com una guia per a l'autoconsciència i la resiliència feminista. Per què aquesta necessitat d'enfocar-ho com una guia per a l'autoconsciència? Mira, jo quan vaig decidir fer el llibre tenia molt clar que havia de ser una cosa molt pràctica, i què més pràctic que una guia. I a més també treballant amb l'editorial em van dir hauríem d'enfocar-ho des del fet de oferir eines, estratègies molt concretes per d'alguna forma ajudar a totes les dones que llegeixin el llibre i sobretot aquelles que han patit algun tipus de violència masclista per poder prendre consciència i com transformar aquest dolor, aquest patiment, aquesta situació de violència que hagis pogut viure amb d'alguna forma una transformació personal i fins i tot connectar-ho amb aquest procés de resiliència per sortir més enfortides i poder d'alguna forma intentar créixer davant de l'adversitat. I crec que el format que li vam donar, que hi ha molt al joc entre aquells conceptes que ens ajuden a entendre exactament què són les violències masclistes i aquests, d'alguna forma, exemples de casos pràctics de dones que jo he pogut acompanyar i, per tant, hi ha molts fragments d'històries de dones. Pensàvem que era com un joc que realment podia ser bastant... podia seduir a la lectora o al lector i que podia enganxar i que podia realment ser fàcil de digerir. Clar, precisament ho deies ara, aquestes eines el que ens permeten és poder gestionar o poder conduir el dolor, la petjada que deixen les violències masclistes i el trauma, que és curiós, no sé si curiós és la millor paraula, però en les violències sexuals, en els delictes sexuals, són els únics delictes que sembla que es qüestione el trauma i les reaccions que no passen en altres delictes, no? Sí, de fet, això ho podem agafar qualsevol exemple, un atracament, un robatori o fins i tot, no sé, podríem parlar identificar qualsevol fet delictiu. Quan nosaltres expliquem que hem patit un fet delictiu concret, quin univers, d'alguna forma, què cau sobre aquella persona, allò que dius, has estat víctima d'un robatori, i com estàs, suposo que no et vas resistir, has volgut denunciar o no, d'alguna forma sorgeixen una sèrie de preguntes, però en cap cas hi ha tot el pes, tot aquest pes conceptual, tot aquest univers d'estereotips, de prejudicis i sobretot de mites, mites patriarcals, que tenen a veure amb posar en dubte, sobretot, el teu relat,
I no únicament això, sinó que de cop i volta tu, la teva identitat, de cop i volta es redueix i la societat i tu mateixa et pots arribar a veure molt empetitida pel sol fet d'haver patit violència masclista. De fet, quan tu, per exemple, expliques que has patit un assetjament sexual a la feina, és bastant probable que comencis a sentir com el teu entorn pot començar a posar en dubte: ostres, una dona com tu has patit assetjament sexual? I com és que has trigat tant en dir-ho? Ostres, a mi això no m'hagués passat perquè hagués posat límits. O comences el run-run aquell de, bueno, clar, és que aquesta noia era molt simpàtica, d'alguna forma va participar d'això, ara s'ha cremat i va estar jugant amb aquesta situació. Llavors comença a generar-se tot un judici paral·lel, un judici social sobre quina ha estat l'actitud de la dona. I amb el concepte víctima de violència masclista, a més, recau d'alguna forma totes aquestes idees que tenen a veure amb la feblesa, la debilitat, la fragilitat, la incapacitat, el fet de ser una dona traumada, que probablement aquest trauma et suposarà un punt d'inflexió a la teva vida i a veure si te'n surts de tot això. Per tant, realment no és d'estranyar que moltes dones decideixin no explicar el que els ha passat, en moltes ocasions per por a tota aquesta reacció social, tot aquest estigma que has de suportar, a més del propi fet traumàtic. Per tant, és absolutament pervers que sobre que pateixes un impacte traumàtic, un fet delictiu, a més, l'entorn condiciona i et jutja per què has fet i sobretot per com tot això impactarà en la teva vida. I aquest entorn encara es maximitza més quan es decideix denunciar el que és l'entorn privat, després passi tota la societat, té dret a jutjar-te a tu que has patit l'agressió. És com el que hauria de ser el mètode per sanar la ferida encara la fa més gran i al final la justícia el que està fent d'alguna manera també és exercir violència contra la dona. Sí, de fet, el sistema judicial no és que revictimitzi quan no funciona, sinó que, en essència, està revictimitzant a les dones. Per què? L'explicació és molt senzilla, o sigui, nosaltres, tots i totes, som fills d'aquest sistema patriarcal, que tot i que quan ho reconeixem és dolorós dir-ho, perquè tant de bo no fos així, però la realitat és que tots i totes tenim un ADN, deixeu-m'ho dir així, un ADN col·lectiu compartit, en el que ens han educat des d'aquest masclisme i han naturalitzat i s'ha normalitzat la forma de veure el món a través d'aquest masclisme, a través d'aquesta mirada patriarcal. I com no, el sistema judicial també és una estructura que s'ha construït a partir d'aquesta visió dels homes, a partir d'aquesta realitat dels homes. I què ha passat històricament? Que els homes han patit un tipus de fets delictius que, per exemple, s'han donat molt en l'espai públic i que han tingut molt a veure, per exemple, amb delictes contra el patrimoni. Les dones, per contra, la nostra principal afectació, la nostra principal causa d'inseguretat són les violències masclistes. De fet, les dones, la principal causa mortal violenta de les dones és morir a mans de les nostres parelles o exparelles. Per tant, la major part de delictes que patim les dones els patim pel sol fet de ser dones, perquè són situacions de violència masclista. Per tant, el sistema judicial que, en essència, en el seu origen, es va pensar per un tipus de fet delictiu que passava, primer de tot, en espais públics, segon, perpetrat normalment per persones amb qui no hi havia un vincle afectiu, i tercer, d'alguna forma, contra un aspecte que era el teu patrimoni. Havia pensat d'alguna forma, tot el procés des d'aquesta mirada. Quan de cop i volta comencem a obrir els ulls, comencem a incorporar tota una altra realitat que ha estat absolutament ignorada al llarg de la història, que ha sigut què ha passat a les dones, a la nostra seguretat, a la nostra vida, s'ha començat a veure que totes aquestes idees, per exemple, el fet de denunciar, no és que les dones no vulguem denunciar, és que denunciar, tu saps que probablement, com molt bé dius, quan entris en el sistema judicial, probablement la teva pròpia experiència serà de revictimització. Perquè el primer que faran, el primer que es farà serà posar en dubte allò que tu estàs explicant. Cosa que no es fa si jo, per exemple, vaig a denunciar un robatori a interior d'un domicili, per exemple. Per contra, quan tu expliques una situació de violència masclista, sempre es posa en dubte, perquè encara hi ha aquest mite de les dones que enganyen, la mentida, d'alguna forma quin propòsit tens o què pots arribar a treure d'aquella denúncia falsa. I jo crec que no podem oblidar que el Consejo General del Poder Judicial i Fiscalia també han fet diversos estudis sobre això de les denúncies falses en violències masclistes i diuen que tan sols el 0,01% de les denúncies relacionades amb la violència masclista són denúncies falses. Per contra,
Per exemple, les denúncies que tenen a veure amb assegurances, o sigui, vaig a denunciar perquè vull cobrar de l'assegurança que m'han robat un ordinador que portava al cotxe, aquí el 20% de denúncies són falses. Però quan algú et diu, ei, m'han robat el bolso que el portaven al cotxe, ningú es planteja si és una denúncia falsa. En canvi, el mite de la denúncia falsa sempre recau sobre les violències masclistes. I el sistema judicial, al final, reprodueix molt tot aquest procés de revictimització, tota aquesta mirada, aquest judici paral·lel, ens el trobem en el procés judicial. Per exemple, quan una dona explica l'experiència de violència masclista que ha tingut o una experiència de violència sexual, es posa en dubte, per exemple, com pot ser que la seva primera declaració va explicar que això va passar i eren 3 persones que anaven vestides no sé com, i ara m'està dient que ha recordat que una d'aquelles persones tenia bigoti i en la seva primera declaració no ho va dir. Què ha passat? Fins avui en dia no s'havia estudiat el trauma relacionat amb les violències masclistes. I què passava? Que si jo no incorporo la teoria del trauma ens diu que el més habitual és que, per exemple, quan tu vas fent teràpia per recuperar-te d'un fet traumàtic, vagi emergint el record. Per tant, és normal que coses que no recordaves ara puguis recordar. O pot ser que davant d'una situació traumàtica molt greu, com pot ser una violació, el nostre cervell el que fa és, d'alguna forma, desconnectar-se d'aquella situació i recordar algunes coses, però moltes les intenta obviar. Perquè si les recordéssim d'una forma tan intensa com en aquell moment que l'estem vivint, seria incapaç que sortíssim endavant. Per tant, molts records els bloqueja. I fins i tot hi ha alteració, per exemple, hi ha alteració del propi record, del temps. Vostè, senyora, quant de temps va estar, vostè m'està dient aquesta violació tal, quant de temps va estar sotmès en aquella situació? I pot ser que diguis, per mi va ser llarguíssim, jo no sé quant de temps, però podria dir 1 hora, 2 hores. No, és que vostè va estar 15 minuts. Ja, però és que la situació traumàtica t'altera fins i tot la percepció del temps. Fins que tot això no ho hem pogut estudiar des d'aquesta perspectiva feminista, tot això estava jugant en contra de les dones. I si tu deies, ara he recordat alguna cosa que en la primera denúncia no vaig recordar, deia, home, hi ha una contradicció, per tant, el seu testimoni perd credibilitat. Ara, per sort, estem intentant fer formació dels operadors jurídics perquè canviïn aquesta mirada patriarcal i d'alguna forma deconstrueixin aquests mites que tots i totes sabem o compartim perquè hem estat educats i educades en aquest sistema patriarcal. Per tant, aquí ens queda molta feina a fer també. Clar, totes aquestes violències, hi ha un concepte al llibre que és molt interessant, que dius terrorisme masclista. Per exemple, en els feminicidis és un concepte que els mitjans han començat a incorporar, aquest no tant, i potser és el que més engloba totes les violències que existeixen contra les dones, no? Sí, de fet, jo em sorprèn bastant que hi hagi gent que senti una certa reticència d'utilitzar aquest concepte, perquè ens diuen els estudis de victimització, que aquests estudis que d'alguna forma posen sobre la taula el que patim les dones i el que pateixen els homes, i veiem com el biaix de gènere és clar, com us explicava abans, però, per exemple, aquests estudis de victimització ens diuen que 1 de cada 2 dones ha patit algun tipus de violència masclista. Altres estudis, quan parlen ja de violències de menor intensitat, ens estan dient que pràcticament el 100% de les dones, pel sol fet de ser-ho, hem patit violència, per exemple, en l'espai públic. Però quedem-nos amb 1 de cada 2 dones. Som el 52% de la població. 1 de cada 2 dones hem patit un atac en diferents àmbits de la nostra vida, en diferents espais de la nostra vida, pel sol fet de ser dones. Hem sabut el que és patir la violència masclista, ja sigui amb assetjament sexual a la feina, violència per part de la meva parella o exparella, ja sigui violència sexual en un entorn d'oci, ja sigui tot el tema de la violència sexual per part del pare, de l'avi, del cosí o del veí, ja sigui tot l'atac d'aquesta violència sexista que patim, per exemple, les dones a les xarxes socials. O sigui, ja sigui, per exemple, tota aquesta violència que es produeix quan, per exemple, es comença a distribuir imatges de les dones o les dones tinguent relacions sexuals perquè m'ha deixat. Totes aquestes violències que podríem estar aquí un quart d'hora parlant de totes les violències que són aquestes violències masclistes, cal que les posem sota un paraigües i cal que posem sobre la taula això que us dic, que la principal causa mortal violenta de les dones, si són les violències masclistes, si la principal causa d'inseguretat de les dones són les violències masclistes, si 1 de cada 2 dones hem patit violència masclista, si més de la meitat de les dones deixem d'anar a determinats llocs i fer determinades coses per por a patir
una situació de violència masclista, si això no és terror, si això no és terrorisme contra les nostres vides i contra els nostres cossos, jo no sé el que és el terrorisme. Perquè realment no hi ha una xacra que estigui assassinant a més persones ni violentant a més persones per un sol tret de la seva identitat. I això és el masclisme. I això passa a casa nostra, però passa a nivell internacional. No hi ha cap altra violència amb una base estructural com és el masclisme que estigui assassinant i agredint a tantes persones com ho està fent ara mateix el masclisme. Per tant, jo crec que hem de començar a ser conscients de la gravetat del que estem parlant, d'alguna forma del que estem intentant combatre. És un monstre immens, és immens a més pel poder que té, perquè ha perforat aquesta consciència col·lectiva i aquest inconscient col·lectiu fins i tot, i el trobem en tot, està incrustat en la nostra forma de veure el món. Per tant, jo ho reafirmo que això evidentment és terrorisme masclista. El que passa és que com que ha afectat a la meitat de la població i aquella població que històricament no hem tingut poder, s'han considerat temes menors. I ara, gràcies als feminismes, ho hem pogut posar sobre la taula, al centre de l'agenda política i social i evidenciar realment l'impacte que això té. Però és que és terrible, i fins que no prenguem consciència de la magnitud del problema que tenim davant nostre, crec que no desplegarem els recursos necessaris per fer front a això. Jo crec que no som conscients de l'impacte que arriba a tenir el masclisme en les dones, en la societat i també en els homes. Perquè crec que també és interessant, no sé si em volies parlar en els homes que no segueixen les normes marcades d'heterosexuals, com els afecta a ells? Jo crec que és molt interessant i que cal que els homes es sentin interpel·lats d'una vegada per totes amb el tema de la violència masclista del patriarcat. Primer, perquè cada dia també ho veig més clar, això també és com una epifania, que un dia, no sé, que estava llegint algun article, vaig dir que les dones, les violències masclistes no són un problema de les dones. Realment les dones estem patint les conseqüències d'un problema dels homes. Perquè qui realment té el problema en la seva identitat, amb la seva masculinitat, són els homes, que d'alguna forma se'ls ha educat i senten unes pressions, que ara en parlarem, que acaben violentant en moltes ocasions moltes de les dones amb les que conviuen, les que comparteixen, perquè no ens oblidem que si una de cada dues dones ha patit algun tipus de violència masclista, no estem parlant de persones, d'homes que tenen un trastorn mental o de persones... No, de gent que... No, estem parlant d'homes absolutament normalitzats. Si no, les xifres no sortirien. I no oblidem que més del 80% de les agressions masclistes que patim les dones no les patim a l'espai públic per part d'un desconegut, sinó en entorns segurs per part de persones amb qui tenim un vincle de confiança. Per tant, en un espai que a mi m'han dit no, tranquil·la, tu quan surtis al carrer, torna quan tornis a casa i no tornis sola, i agafa't un taxi i torna acompanyada. Però quan estiguis a casa, a la feina, a la universitat, a casa de la teva parella, quan quedis, no sé, amb un company, amb un col·lega de classe, allà és un entorn segur. Doncs allà és on bàsicament ens passen les principals afectacions que tenen a veure amb les violències masclistes. Però tornant al tema que em deies dels homes, ahir precisament llegia un llibre que tenia a veure amb tot això, perquè jo crec que hi havia un concepte que el trobo meravellós i que crec que ho deixa... És una paraula que crec que és molt potent i que pot donar... És com molt fàcil d'entendre. Als homes, per exemple, se'ls ha negat un element tan important, per exemple, com és la tendresa. O sigui, el fet de la tendresa, el fet de la vulnerabilitat, el fet de, en un moment donat, poder compartir emocionalment si estan bé, si estan malament. Jo crec que el sistema patriarcal ha posat... O sigui, a les dones, evidentment, ens hi va la vida. Jo vull que això canviï per mi, per les dones que m'han precedit, per les que venen, i sobretot perquè també, ara encara més, tinc una filla i no vull que hagi de tornar a passar per experiències que jo, amigues meves o amb les dones que he treballat, han passat. Per tant, a nosaltres ens hi va la vida. Per això nosaltres tenim tant d'interès que això canviï. Però és que nosaltres, jo puc treballar, jo puc superar les situacions traumàtiques, puc escriure llibres, molt bé, però és que, jo què sé, si jo he patit una situació d'assetjament a la feina, el meu assetjador, després, quan m'hagi deixat d'assetjar a mi, anirà amb una altra dona i la seguirà assetjant. Per tant, el problema no el tinc jo.
Jo ja em treballaré, ja superaré els meus traumes, les meves històries. El problema es va movent perquè aquell home va circulant a la societat i segueix perpetuant aquesta manera de relacionar-se a través de les violències. I el patriarcat, a nosaltres, evidentment, ens assetja, ens viola, ens assassina i és terrible per les nostres vides, però jo crec que hem de començar a treure el vel dels ulls dels homes perquè se n'adonin que els privilegis que els ofereix el sistema patriarcal els hi donen a canvi també de la seva llibertat. A canvi de dir, molt bé, tu tindràs poder, tu seràs els nostres, mentre segueixis un model de masculinitat heteronormatiu, el que s'espera d'un home. Un home ha d'alguna forma tota aquesta pressió, per exemple, de sostenir la família, la pressió de ser el més capaç, de ser el més valent en determinat moment, de ser fins i tot, perquè en temes de salut mental, per exemple, tenim molts més suïcidis d'homes que no de dones, i això cada cop hi ha estudis que ho posen més sobre la taula. Les dones estan hipermedicalitzades i les dones demanen molta més ajuda perquè en aquest sistema patriarcal el tema de les emocions, com que sempre ha estat un tema de les dones com secundari, perquè al patriarcat li interessa lo productiu, lo racional, és el que ha posat al centre. Lo emocional, és un tema de dones, que elles xerrin de lo que vulguin, que plorin, que tal, però un home, realment, la part emocional, la gestió ha de ser cap endintre i que no s'exposi gaire. Per exemple, la vulnerabilitat, la feblesa, com d'alguna forma s'ha allunyat de la masculinitat. Llavors, què passa? Que les dones demanem més ajuda, també ens medicalitzen molt més, ens sobremedicalitzen molt més, perquè moltes de les afectacions que tenim a la nostra salut mental, per exemple, són conseqüències de les desigualtats estructurals, moltes dones per sobrecàrrega domèstica, perquè han patit violències masclistes, realment moltes d'elles rasques i veus que tenen una afectació en la seva salut mental pel sol fet de ser dones perquè estan patint una situació de desigualtat molt forta. Però en el cas dels homes, com que el fet que un home et digui estic trist, em poso a plorar davant teu, tal, encara el fet de trencar aquestes barreres de lo emocional els està com molt negat, aguanten, fins que al final arriba un punt que, com que no han demanat ajuda perquè no se'ls hi permet en moltes ocasions, arriben a un punt, a un extrem, que en moltes ocasions ja no hi ha punt de retorn. Les dones és com que van fent crits d'ajuda prèviament, tot i que les dones tripliquen els intents de suïcidi, però és cert que les dones fan com més crits d'ajuda i en ocasions aquestes temptatives de suïcidi són com aquests intents de «ei, que algú m'ajudi». Però hi ha molts homes que realment quan acaben perpetrant aquest suïcidi, quan tu llavors analitzes les seves històries de vida, te n'adones que havien fracassat en aquesta masculinitat que s'esperava d'ells, per exemple, que havien perdut la feina, que ja no eren aquell mirall en qui el líder de la família o el líder d'una organització, una persona que podia tenir èxit, no, tot això s'havia trencat. Llavors jo crec que és molt important, fins i tot en l'aspecte sexual, o sigui, els homes també tenen la pressió de sempre haver d'estar disposats, si no és que, tio, no ets... Llavors, clar, tot això jo crec que és molt important que els homes comencin a adonar-se'n que tot això no va de nosaltres. Això va de nosaltres perquè ens hi va la vida, però sobretot va d'ells. Va d'ells, de repensar-se, de deconstruir una masculinitat tan tòxica que a més està estudiat que genera un nivell de violència contra si mateix brutal que l'acaben exercint contra les dones, contra les persones amb qui conviuen, i per tant és un model que està absolutament... O sigui, és un model que ens està portant a la devastació humana. O sigui, ens hem carregat el món en el que vivim, ens hem carregat, ho estem veient humanament també a quin nivell estem. Mai havíem tingut un nivell de desesperança tan extrem com ara. Pensem que el 2030 l'Organització Mundial de la Salut diu que la principal afectació en la salut serà la depressió. Per tant, la tristesa és el principal sentiment que ara mateix està circulant a la nostra societat. Per tant, el patriarcat, que és el germà de sang del capitalisme, ens ha proposat una societat que és una societat que està absolutament enfallida. Per tant, tenim una oportunitat en majúscules davant nostra, que és els feminismes, per poder construir una forma millor per viure. Pels homes i per les dones, per tothom. De fet, seria ideal que no ens haguéssim ni de categoritzar en homes ni dones, per les persones. Però això s'ha de començar a prendre consciència que és una oportunitat i que molts més homes se n'adonin que, ostres, sí que hauran de renunciar a certs privilegis, però el guany global, col·lectiu, el guany per la humanitat és tan major que val la pena a vegades deixar anar determinats privilegis per afavorir a tota la població. Per tant...
estem en aquest punt. Clar, però com els aconseguim implicant els feminismes perquè deixin les idees del patriarcat en un moment en què mentre els feminismes avancen augmenta l'extrema dreta i també estem trobant cert negacionisme entre els joves que haurien de ser les generacions amb més consciència de que el masclisme no existeix, que controlar el mòbil és un signe d'amor. Clar, és complicat que obrin els ulls en el sentit de que deixin totes aquestes creences. Sí, tens tota la raó. De fet, jo sempre dic, si ara l'extrema dreta està també en un moment... O sigui, penseu que per l'extrema dreta un dels seus principals rivals, realment on senten que poden perdre i actuen d'una forma molt agressiva, molt visceral, és amb la confrontació amb els feminismes. De fet, el que poc que ens diuen són feminazis, això és el mínim. Però clar, això què vol dir? Que això sempre passa, quan un moviment de transformació que posa en entredit l'estatus quo pren molta volada, i cada cop ho estem veient, estem en aquesta quarta onada amb un moviment també que s'està d'alguna forma escampant i estenent arreu del món gràcies també a les xarxes socials. Estem en un punt d'inflexió, jo crec, molt interessant com a societat. Clar, és com el risc, és com d'alguna forma es fa com aquest efecte del pèndol i a l'altre costat l'extrema dreta es posa d'alguna forma encara més agressiva, més violenta. Per què? Perquè senten també el risc de que realment aquest missatge cali. Llavors, a vegades també, i ho diem molt entre les companyes feministes, quan l'extrema dreta es posa més nerviosa, més agressiva, senyal que també estem fent bé les coses, perquè si s'estan posant nerviosos és perquè senten que alguna cosa se'ls està escapant del seu control. Això és un tema important que s'ha de combatre i que jo crec que estem anant per un bon camí. I l'altre, el tema del negacionisme, aquí és una altra història que és molt interessant i que té molt a veure amb aquesta masculinitat que dèiem, perquè molts joves, de fet, està augmentant moltíssim el negacionisme entre joves, però no únicament els que es defineixen com a seguidors de l'extrema dreta, sinó també seguidors de grups polítics o seguidors d'ideologies d'esquerra, que realment diuen que tot això de les violències masclistes no n'hi ha per tant, que això que com molt bé dius, que escolta, que el tema del control del telèfon mòbil no és una forma de violència masclista, que no sé què. Llavors, hi ha un problema que té molt a veure també amb quins referents tenim. O sigui, els feminismes podem estar picant molta pedra, però un dia et surt una acció com la de Will Smith l'altre dia, i quan tu veus a les xarxes multitud de persones que diuen ostres, doncs està ben fet perquè és una forma... Clar, és com, no, és que això no va d'això, és que utilitzar la violència és molt més difícil en aquella situació en la que hi ha una broma que per mi va ser una actitud molt deplorable, fins i tot que hi ha aquest element de la pressió estètica de les dones, o sigui, el tema de l'alopècia, aquesta broma que per mi va tenir un component fins i tot violent cap a ella, però és molt més difícil anar allà, gestionar-ho a través de la paraula, posar d'alguna forma paraules a aquella ràbia, aquell sentiment de frustració, aquella que anar allà i fotre-li un clatellot. És molt més difícil gestionar emocionalment tot això que no actuar de la forma instintiva que et surt, que seria això, agafar-lo, fotre-li una cleca i tornar. Llavors, clar, això, per exemple, aquesta sola imatge, tot i que ara ella ha demanat perdó, aquesta sola imatge t'està dient, bueno, la violència és una forma de resoldre les coses. I ens trobem que a les presons, i no és casual, més del 90%, ara no recordo quin tant per cent, però 90 i pico % de les persones que estan als centres penitenciaris són homes. O sigui, ens socialitzen d'una forma diferent. La violència es viu d'una forma diferent i s'executa d'una forma diferent. Per tant, jo crec que és molt important intentar construir, per això jo veig que els moviments feministes, les noies joves, estan amb una força, estan sortint al carrer, vosaltres esteu fent tota aquesta feina d'aquests relleus generacionals. Però llavors em giro cap a l'altre costat i jo que tinc un nen i una nena, dic, la meva filla, sempre faig aquesta broma perquè és com, necessitarà 3 vides per llegir-se tots els llibres de referents que hi ha entre el feminisme, per com d'alguna forma empoderar-se i tal. Però pel meu fill m'està costant la vida trobar referents d'una altra masculinitat.
M'està costant la vida poder-li oferir més enllà dels superherois, superherois que a més reflecteixen molt aquests patrons, aquests estereotips masclistes, un altre tipus de masculinitat. M'està costant molt, és una criatura de 6 anys, que em digui, hòsties, els meus amics han fet una broma no sé què sobre una nena tal, clar, i si no ric, mama, és que després s'enfaden amb mi i després encara em peguen, no sé què passa. Llavors, clar, tota aquesta pressió del que és la masculinitat, clar, aquí necessitem fer molta feina, però és que prou feines tenim nosaltres també en sostenir el nostre. Vull dir, és que ja és hora de dir, escolteu, nois, poseu-vos una mica les piles, perquè és que si no això també, aquesta masculinitat també acaba amb ells, d'alguna forma, acaba amb aquesta llibertat de poder ser, no? Llavors, no sé, és complicat i s'ha de treballar per construir referents, per construir discursos que siguin atractius, que d'alguna forma no et surti un... no sé, ara dic Maluma perquè ahir estava fent zàping i el vaig veure i vaig dir, per Déu, en sèrio, que aquest és un dels grans referents, saps allò que dius? Llavors, clar, com de construir tot això? Doncs és un repte, però hem d'intentar construir referents que portin una altra mirada d'aquestes masculinitats que poden ser molt més pacificades amb la vida. De fet, per exemple, quan parlem de la conciliació no és un benefici només per les mares. Ostres, com a pares hi ha molts homes que arriben al final de la seva vida i diuen jo no he tingut temps d'estar amb les meves criatures. La conciliació, per tothom, permet que pares i mares o persones referents puguin d'alguna forma gaudir també de la seva vida d'aquesta criança. Per tant, és el privilegi també de poder acompanyar les teves criatures quan creixen. Llavors, renunciar a això també té un preu a pagar. Per tant, com a home també et pots plantejar dir, doncs jo no m'ho vull perdre, jo també hi vull ser, no? Però la conciliació també ha de ser per persones que decideixen no tenir criatures, Vull dir, això també és important. Vull dir que els feminismes intenten realment pensar i equilibrar i pacificar la vida, que ara mateix la tenim molt violentada. Tornant a un dels temes que deies abans, els entorns segurs a casa, és on més fins i tot es qüestiona que existeixi aquesta violència. I al llibre expliques la diferència entre desig i consentiment, que sembla que encara no s'acabi d'entendre, no? Sí, de fet, penseu que és així de trist, però hem hagut de fer una campanya de P3 per explicar, primer, que no vol dir no en el sexe, perquè en tots els àmbits de la nostra vida tothom té molt clar que el no, si quedem per fer un cafè em dius no, em queda clar, però amb el sexe hem hagut de fer una campanya de P3 per dir, no vol dir no, en el sexe també? Molt bé, comencem a construir un mite. Després hem fet una campanya de P5. Només sí vol dir sí. Clar, perquè clar, si només el no volia dir no, clar, el silenci, és que a mi no m'ha dit res, si no m'ha dit que no, doncs jo he tirat endavant. Hòstia, no, vale, doncs escolta, clarifiquem, P5, vinga, només sí vol dir sí, clar. Estem a aquest nivell, no? Llavors, clar, a vegades jo crec que les coses són molt més senzilles. O sigui, a mi el concepte de consentiment tampoc és que m'agradi massa, perquè al final consentiment és una part proposa i l'altra accepta. I tal com hem atribuït els rols de gènere en la nostra societat, en la vessant sexual, qui proposa sol ser l'home i qui accepta sol ser la dona o nega o rebutja. Perquè sempre aquest paper d'actiu sexualment s'ha construït així, que això també és una aberració patriarcal que també podem parlar si voleu. Però el desig, al final, el desig és una relació d'igual a igual. Ningú proposa, o sigui, estem allà, desitgem o no ser-hi. Llavors jo crec que seria una cosa tan fàcil com educar les persones en dir, ei, tu has d'estar segur o tu has d'estar segura que les persones que estan en aquella activitat sexual, sigui una, dos, tres, les que siguin, volen estar allà, desitgen estar allà. Ja està. Que tens algun dubte? Pregunta-ho. Et ve de gust estar aquí? Estàs còmode? Estàs tranquil·la? Si veus que l'altra persona no et contesta, que està tensa, que potser diu no, que la veus rígida, hòstia, no és tan difícil. O sigui, és molt fàcil. Tothom sap de què parlem quan parlem de desig. La major part de persones entenc que han connectat alguna vegada a la seva vida o més d'una amb el desig. Llavors, és molt fàcil identificar-ho. El que passa és que tota aquesta pàtina patriarcal ens ha posat aquí. És com a les dones ens han dit que som més fredes, més frígides, quan les dones són multiorgàsmiques i tenim l'únic òrgan del cos humà que està únicament destinat al plaer, que és el clítoris, que es va descobrir, imagineu-vos, el 1992, la forma que tenia i el gran que era, perquè es pensava que era una cosa petitona i llavors va veure, no, hi ha tot un òrgan al darrere.
però a nosaltres se'ns ha dit que som frígides, fredes, que no sé què, que no ens agrada el sexe. Llavors és com, s'ha fet tant de mal amb tot el tema de la sexualitat que ara hi ha moltes situacions de violència sexual que tenen a veure amb aquestes dificultats al final de connectar amb l'altre des d'allò tan essencial com és, ei, et ve de gust estar aquí, sí o no? Punto. Llavors, clar, hi ha alumnes meus a la universitat que, clar, quan els expliques això et diuen sí, clar, però, i com ho plantejo? És tan fàcil com una altra cosa a la vida, no? Llavors, a vegades ens ho fem molt complicat. I el problema és que la violència sexual l'hem arribat a incorporar d'una forma, s'han arribat a naturalitzar tant que, per exemple, jo encara m'hi trobo amb alumnes meus que a vegades em diuen això que tu ens expliques, perquè a vegades els explico, jo quan sortia encara passava que tenia amics que deien mira, aquesta noia avui va una mica tocadeta, una mica borratxa. Si l'invito un parell de copes més, o un parell de xupitos tal, si avui va taja, avui segur que me la tiro. Perdoneu que us ho digui així clar, però així tothom ho entén. Doncs els meus alumnes em diuen és que això que ens expliques avui en dia encara passa. És que nosaltres a vegades ens ho diem. I clar, i dius, val, i si aquella noia va borratxa i tal, per què estàs pensant que si va borratxa podràs tenir relacions sexuals amb ella? Home, perquè és una oportunitat. O sigui, si ens plantegem el sexe com una oportunitat, perquè clar, si no va borratxa demà, que clar, demà potser no vol. Hòstia, doncs de què estem parlant? Per tant, és com, compte, perquè això és violència sexual. Compte, perquè si una de les persones que està allà no vol, perquè va tan borratxa que no pot decidir, això us agradi o no us agradi, us doli o no, això és una violació. Punto pelota. I és com et diuen, ostres, en sèrio? Sí, sí. Bueno, però clar, però jo no l'he pagada, no sé què, no sé quantos, i a més ella tampoc... Bueno, però podia, però per què tu tens la idea de l'oportunitat? O sigui, la idea aquesta de l'oportunitat és tan de la caça, d'anar a buscar... No? És allò, vinga, va, ataca ara, ta... Hòstia, això és terrible. I avui en dia segueix passant tot això. De fet, el 30% de noies universitàries, vull dir que dones que estan en una situació de privilegi, diuen que la seva primera experiència sexual va ser forçada, que no volien tenir aquella relació sexual en aquell moment, o tenir aquella pràctica, o que no sentien còmodes, o no sentien preparades, però es van sentir forçades per la persona, per l'home amb el que estaven. Per tant, això és extremadament preocupant, perquè ja comencen la seva experiència sexual a partir d'una experiència negativa. Clar, i fins i tot el consentiment també pot amagar violacions, perquè dir sí per por a rebre una pallissa, a que pugui passar alguna cosa pitjor, això no és consentir. De fet, això ho explica molt bé la Vanessa Springora, el consentiment. Clar, aquesta diferència encara és molt més necessària. Sí, perquè ella explica, o sigui, al final és jo consenteixo per por al que pugui passar, però no ho desitjo. I, per exemple, i això és una pregunta que jo crec que és molt interessant i jo, com que, pobres, el meu alumnat és una mica un banc de proves, i a més estan fregits de sentir-me cada dia, però els dic, bé, ara farem una experiència, a veure, i clar, els nois que tinc realment han fet una deconstrucció i són super sincers i els agraeixo moltíssim, però clar, quan per exemple a una noia li dius tu pensa en la teva vida sexual, amb totes les relacions que hagis pogut tenir. Hi ha algun dia, algun moment que tu puguis dubtar de que amb aquella persona que vas tenir una relació sexual que dubtis de si realment volia tenir sexe aquell dia? I la major part de dones i la major part d'estudis ens diuen que no, que realment el record, en persones que s'han deconstruït i s'han treballat, que no, que el record és no, jo no tinc dubtes, les persones que han estat amb mi volien estar allà. I en canvi, quan hem fet aquestes preguntes amb homes i amb nois, allò sobretot respectant la privadesa, que puguin contestar de forma anònima i tal, molts, els tants per cent són bastant importants, dubten de si en algun moment potser van traspassar determinades línies vermelles. Llavors, clar, això fa molta por, mirar-te al mirall, començar a posar nom, dir, si això és una violació, què vol dir? Que jo soc un violador? Tot això, clar, fa mal. I, de fet, l'altre dia l'Helena feia va penjar una idea a les xarxes, un post de llibre que a mi em va agradar molt, que deia, és un llibre que cou i que cura, i em va encantar, vull dir, t'ho agafo ja com a lema perquè m'agrada molt, i és que els feminismes fan això, couen molt perquè a nosaltres ens fan molt de dolor, però alhora ens curen.
I jo crec que és important que els homes també sàpiguen que probablement els hi farà molt de dolor en molts moments determinades experiències que hagin d'emmirallar-se i de reflexionar, però potser també troben un espai on reparar això, on curar-se, on trobar alternatives, una altra forma de fer i de relacionar-se. Per tant, jo crec que ja et dic que és una oportunitat. Amb totes les eines que ens dones amb aquest llibre, la conclusió és que la solució a un sistema patriarcal passa per un sistema matriarcal? Jo crec que més que... Home, hi ha molt poques societats matriarcals, realment. Ara, és cert que les poques que hi ha, la forma de funcionar és molt més col·lectiva, molt més horitzontal, realment es funciona d'una altra manera, la violència pràcticament no existeix, o sigui, realment l'esquema i l'estructura és diferent. Jo tinc molt la sensació que a mi en lo privat em van construir, em van parir, em van criar en un entorn molt matriarcal, perquè la meva àvia i la meva mare van ser les que sobretot em van criar i tal, i per tant vaig tenir com bastant l'experiència del lideratge femení, però una bombolla dintre un sistema patriarcal molt agressiu, no? Llavors sí que és cert que la forma de funcionar, relacionar-se és una altra, no? Però jo crec que la idea és que les dones, jo crec que ha de quedar molt clar i crec que almenys com jo entenc els feminismes, nosaltres no volem el poder tal com està concebut avui en dia. Aquest poder no ens interessa perquè veiem que ens porta realment al declivi de la humanitat, o sigui, realment ens porta a aquesta deshumanització més extrema. El que sí que volem realment és transformar les coses per viure diferent i si hem de gestionar temes de relacions de poder i tal, un altre tipus de poder, un poder transformador, un poder que realment situï aquesta vida en majúscules al centre. Per exemple, l'altre dia, aquest exemple m'agrada molt, que la presidenta, jo soc molt fan de la presidenta Ardern, que és la presidenta de Nova Zelanda, i ella, per exemple, defensava fermament el fet de tenir una ministra amb una reducció de jornada perquè havia sigut mare. Llavors és com, què posem al centre? Què és l'important? A què donem valor? Realment, lo econòmic, lo productiu, és el més important? O, per exemple, tot el que té a veure amb les cures, amb la vida personal? Quan jo pregunto, tu què vols per tu, per la teva vida, pel teu present, pel teu futur, o si tens criatures, què esperes? Què esperes que el món els hi pugui oferir? La major part de la gent et diu, ser feliç, la felicitat. Quantes vegades ens han parlat de com ser feliços? Quantes vegades ens han parlat a la nostra vida del benestar emocional? Quantes vegades ens han parlat de com gestionar totes aquestes crisis personals que podem tenir? Mai ens han parlat de què, perquè a més hi ha estudis interessantíssims que ens expliquen què alimenta la nostra felicitat, què ens ajuda a tenir aquest benestar emocional, aquesta estabilitat psicològica. Tot això, que té molt a veure amb qui som, les grans preguntes, no ens deixen temps per pensar-hi en tot això, perquè és com algo que no és important, perquè en el fons és tan important que rebentaria el sistema tal com l'hem pensat. Perquè moltes dones diuen, sí, jo tinc una ambició professional, però jo també vull tenir la meva vida, també vull estar acompanyant la criança de les meves criatures, o també vull estar compartint amb les meves amigues. I les dones, evidentment, no som éssers celestials, ni només faltaria, vull dir, ens equivoquem, però sempre dic a les dones, escolta, el sistema ens ha portat a un lloc, amb un sistema que està tan obsolet, que per poc bé que ho farem molt millor que el que ens han ofert, el que ens ha ofert el patriarcat. I els feminismes no és patrimoni només de les dones. Hi ha molts homes que han fet aquesta deconstrucció i que realment estan treballant pel feminisme, perquè al final és aquesta oportunitat. Per tant, el matriarcat, que són aquestes societats que hi ha aquesta organització des de les dones, si s'encardina amb aquesta idea dels feminismes, realment pot ser una opció realment a un sistema que està absolutament en declivi, que està pràcticament aniquilat. Doncs, si et sembla, Alba, obrim el torn de preguntes al públic. No sé si algú vol fer alguna pregunta aquí a la sala, i el que ens esteu seguint per streaming les podeu deixar escrites al xat, que les llegiria jo. Si algú té alguna pregunta. En tot cas, la faig molt ràpidament. Abans de res, enhorabona, Alba, per aquesta guia necessària, més que mai, i a les dues per aquesta conversa. Ai, se m'ha enganxat. La pregunta una mica era algun consell, a part de comptar fins a 1000, perquè en alguns moments, quan s'ha posat a debat el tema de les quotes, el tema de la paritat, el tema dels protocols d'assetjament a les empreses, al final com que és
és el que s'ha de fer i és perquè està legislat així, doncs arriba un moment que no ho discuteixes, no? Però ara cada cop més, i amb aquesta polarització que també comentàveu abans, hi ha més resistències i tot i que tenim molts aliats, també ens trobem amb molts homes amb moltes resistències. Algun consell per com explicar-los d'alguna manera que ser home és un factor de risc, però no vol dir que s'hagin d'encasillar, perquè d'alguna manera la seva por o la seva pena, no ho sé, és identificar-se com a home maltractador pel fet de ser home, i és això, és un factor de risc però no és el factor determinant perquè tu pots decidir. Però clar, com a dona, quan et trobes explicant això i a vegades et trobes algunes resistències importants, doncs a vegades no saps molt bé de quina manera has de reaccionar, perquè si et poses molt dura, llavors és que ets molt dura. Si dius sí perquè sí i no discuteixo, llavors, no sé, quina seria la manera? Un consell. A veure, jo ara, dintre de les diferents encàrrecs que tinc, un dels que em van proposar va ser assessorar el conseller d'Interior amb la feminització del departament. Imagineu-vos, el departament d'Interior vindria a ser una mica el tòtem del patriarcat. O sigui, allà és tot molt falocèntric, molt jerarquitzat, molt masculinitzat. Clar, llavors arriba un punt que has de tenir molt clar que realment qui no se n'adoni que la transformació estructural és imprescindible per canviar organitzacions, estructures, relacions, d'alguna forma, tota aquesta manera de funcionar, clar, cal un compromís absolut a nivell polític, però també social, de la ciutadania, perquè realment hi ha moltes decisions que es prenen i que és que les resistències són el dia a dia. O sigui, realment viure en el feminisme i des dels feminismes és les coses més esgotadores que es pots tirar encara, ja ho sabeu, que és com, basta ja. O sigui, que a vegades dius, mira, avui no vull ser gaire feminista, és que no puc més. Hi ha dies que dius, bueno, avui no em vull discutir. Mira, sí, en parlem demà perquè estic molt cansada. Perquè és veritat, és molt dur. Primer és molt dur perquè nosaltres hem de fer primer un procés de deconstrucció, de donar-nos els propis tics masclistes que tenim. Després perquè et sents en moltes ocasions també en una piscina plena de taurons, perquè jo és una experiència que he tingut en moltes ocasions a dir, ostres, per Déu, no? O sigui, et sents com un peixet petit i tens la sensació de dir, bueno, és que clar, el poder realment, i l'altre dia estava presentant el llibre en un altre lloc i hi havia una dona que es dedica a l'àmbit de la política i em deia, és que jo en moltes ocasions m'he sentit la intrusa. És quan trenquem determinats sostres de vidre, però també obrim determinats espais, entrem en determinats espais de poder en els que habitualment no hi ha hagut dones, també sempre et sents amb aquesta sensació, com que sempre portem la nostra supercol·lega de viatge, la síndrome de la impostora amb nosaltres, que a més ens està dient, vaja, a veure si dius això, a veure no sé què, que no et sortirà, però no, la impostora, aquesta amiga que també parlo en el llibre, que és tan coneguda, el llenguatge normalment mai és en femení, però la síndrome de la impostora és en femení, vull dir que també això és així perquè totes la coneixem. Llavors, clar, entre aquesta síndrome d'impostora i en moltes ocasions entorns molt hostils, has de tenir molt clar que el posicionament, primer, a mi el que m'ha anat molt bé sempre, molt, és el tema de... Jo soc molt fan de tenir dades, recerques, investigacions que puguin sostenir el que jo explico. Per tant, tot això em dona molta força a l'hora de defensar determinades posicions. Un altre és, per exemple, quan parlem del tema quotes, per exemple, nosaltres l'hem viscut ara, no sé si ho heu vist, però s'ha incorporat les quotes amb les noves promocions de bombers i Mossos d'Esquadra i agents rurals. Evidentment, ens han saltat al coll, molta gent, ha sigut molt criticat. Bueno, al final és que si ens hem d'esperar que les coses per si mateixes avancin, que la igualtat, que és meravellosa, però dejemos que faci el seu procés. O sigui, és que estarem mortes i no ho haurem vist. Per tant, no podem d'alguna forma baixar els braços i dir, no, que tot tingui el seu procés. En moments també hem d'acceptar que serem incòmodes, que segurament hi haurà molta gent que ens assenyali, que ens diguin tot. Per tant, al final, això de feminazi és el mínim que et poden dir, per tant, ja forma part de la teva experiència i ja està, i tu tires a l'esquena pensant que és un bé comú i, per tant, forma part de la teva lluita. I una altra cosa que també és molt interessant és
com trobar aquells arguments, per exemple, els temes de l'assetjament sexual, no? I ara, per exemple, això que us deia dels estudis, les empreses, per exemple, organitzacions, Harvard va fer un estudi ara fa molt poc que explicava que les organitzacions que han incorporat els protocols d'assetjament, però no fer un protocol perquè me toca, no, fer un protocol que realment el puguis aplicar, perquè el paper ho aguanta tot i a l'hora de la veritat, després, quan hi ha un cas, no sabem per què, però normalment tot queda en res. Llavors, quan les dades ens diuen que una de cada 2 dones ha patit assetjament sexual a la feina, vull dir que les dades són tela marinera. Quan jo, per exemple, incorporo aquests protocols d'assetjament a les empreses o a les institucions, que hi ha moltes resistències, si jo ho faig en procediments amb rigor, amb transparència, per exemple, en comissions externes, o sigui, ho faig ben fet, aquests estudis ens expliquen que tot i que al principi la ciutadania, per exemple, jo què sé, hi ha hagut un cas d'assetjament no sé quina institució, al principi dius, ostres, què ha passat? Però si tu ho expliques bé, ets transparent, hi ha rigor, ho fas ben fet amb això, amb comissions externes, amb especialistes, tal, el teu prestigi, després d'haver resolt aquella situació, investigat aquella situació, el teu prestigi surt fins i tot reforçat com a organització, com a institució. Per tant, jo crec que s'hauria de girar la volta en tant que és una gran oportunitat per reforçar processos de transparència, maduresa organitzativa, espais segurs per homes i per dones, per tothom, perquè puguem anar a treballar amb espais lliures d'assetjament sexual i d'altres tipus d'assetjament. Per tant, realment representen oportunitats. I hi ha un altre tema, que és el que tu dius, hi ha molts homes que hi ha una certa resistència perquè és clar, perquè jo sóc el dolent, jo sóc l'agressor. Ja, però és que arriba un punt que has de dir, mira, noi, tu potser et sents així, però és que tota la meva vida porto sentint-me víctima. No sentint-me víctima, també sento d'alguna forma. I per tant, ara la gestió que jo he tingut que fer amb aquest rol de gènere, amb aquest estereotip, que per deconstruir-los també passa per una deconstrucció personal, també és una cosa que si a tu t'estàs removent tant, estàs tan emprenyat, alguna cosa t'està tocant. Per tant, també és moment que ahir, per exemple, estàvem en una altra formació i una companya deia, igual, que està en un espai que és molt masculinitzat, diu, bueno, sempre intento anar amb suavitat, per aquí, per allà, i al final li deia, escolta, portem tota la vida nosaltres també sentint-nos molt incòmodes. Tampoc passa res si comencem a dir les coses pel seu nom, i si algú sent incòmode, per això han d'haver els altres homes que comencin a dir, ei, tio, doncs potser sí que ens hem de començar a mirar com hem fet les coses fins a data d'avui. Ostres, ara és que no és una cacera de bruixes, la cacera de bruixes l'hem patit les dones, nosaltres no volem repetir això. Ara el que estem és intentant de construir aquests rols, aquests estereotips de gènere. Però jo crec que en determinats moments hem d'apretar una mica la màquina. I aquí el que sí que va molt bé i el que és bastant important és que en aquests espais que estan tan masculinitzats, com són determinats espais institucionals, tinguem aliances d'altres homes, perquè igual que nosaltres quan estem en un espai on només hi ha dones sabem el que acaba passant, que un explica no sé què, l'altre també no sé què, que ells també puguin començar a generar aquests espais. I ells també, perquè al final no has de ser... O sigui, els trets no han d'anar contra mi, sinó que al final han d'anar contra un sistema que els està definint com a agressors o com a assetjadors o com a no sé què. Però és que potser els altres homes també els han de dir, ei, doncs potser sí que ens hem de començar a replantejar coses. Aquests sistemes de poder, preses de decisions, com ens relacionem... Per tant, aquí, clar, és que és una feina tan ingent, des de tenir dades, des de buscar experiències fora. Nosaltres, per exemple, jo per convèncer amb determinades polítiques, em va molt bé això també, buscar experiències internacionals que s'hagin fet. I el que sempre va de la mà dels feminismes és la valentia. Això està clar, perquè és que, clar, és anar a trencar estructures. Hi haurà coses que ens equivocarem, però és el que sempre dic, i jo això al conseller també li dic molt, és que més malament del que s'ha fet fins ara no es farà, per tant, provem-ho, quin problema hi ha. Tot d'alguna manera també tenim tothom el dret a equivocar-nos. Per tant, jo crec que aquesta valentia, aquesta capacitat de fer-ho i de trobar aquestes aliances, que és cert que cada cop més hi ha alguns homes que es senten interpel·lats i que volen participar també d'aquest canvi. Molts d'ells ho fan perquè han sigut pares, també t'ho dic. És que no, jo vull canviar perquè... pel motiu que sigui, però aprofitem també. No sé, és que és una pregunta que Déu-n'hi-do, Helena? Si hi ha alguna altra pregunta, veig que pel xat no n'hi ha cap. Si no n'hi ha cap més,
doncs posaríem punt i final en aquesta presentació del llibre. Quan cridem els nostres noms, i deixeu-me llegir només un paràgraf del llibre que diu: el feminisme és un viatge a l'interior de les dones que obre nous passos per a l'assoliment d'una societat millor per a tothom. Escapolir-nos de la xarxa del patriarcat és el pas imprescindible per encetar l'odissea, que de la mà dels feminismes ens permetrà governar-nos. Doncs governem-nos. Gràcies, Alba, per haver vingut i gràcies també a tots els que heu vingut aquí, els que ens heu seguit per streaming. Si algú vol algun exemplar del llibre, al fons de la sala en trobareu. Gràcies a tots i bona tarda. Gràcies.